I llavors ja sí que podem començar amb aquesta segona sessió del curs dedicat a pintar la mort, aquestes 4 visions de la història de l'art, i avui farem aquesta segona mirada i avui ens ocuparem sobretot de la figura d'una artista que gràcies als estudis que s'han anat fent els últims anys ha començat a tenir un protagonisme i s'ha recuperat la seva figura, que és l'Artemisia Gentileschi, i parlarem d'aquesta pintora i parlarem de com ella pinta la mort i com a través de pintar la mort, en certa manera, estableix el seu sistema de venjança davant de la violència de gènere. Però també reflexionarem sobre 2 conceptes de la història de l'art que per mi tenen molt a veure amb les dones pintores, que és el concepte d'inventio, que és el concepte d'enginy, i el concepte d'imitatio, que és el d'imitació. Llavors, qui pinta pot pintar només per imitació o pot afegir aquest concepte d'enginy, que és el que fa el pas a un sistema pictòric, diguem-ne, que eleva la pintura, no només com la manera de representar de forma fidel la realitat, sinó donar aquell punt extra de com pot crear una narrativa, com pot agafar una història i com pot gestar una pintura que sigui més que una representació fidel de la realitat, sinó que tingui aquest punt extra. I a mi aquests 2 conceptes m'interessen força per situar el tema i parlar de totes aquestes idees. Com us deia, parlarem de pintores, parlarem de mort i parlarem de venjança, que són com els 3 pilars de la sessió d'avui. En aquesta imatge teniu alguns dels noms de dones pintores entre el segle XVI i el segle XVIII. N'hi ha moltes més, però tots aquests noms que teniu com de taló de fons ens permeten veure la quantitat de dones, artistes, silenciades, que de forma progressiva hem anat recuperant els seus noms, però fixeu-vos que fent una primera mirada pel segle XVI, XVII i XVIII hi ha un gruix important de noms de dones pintores. I al centre, amb la seva signatura, tenim a la nostra protagonista d'avui, que és l'Artemisia Gentileschi. Però davant d'aquest llistat de dones pintores per aquest període del segle XVI, XVII i XVIII, ens podem plantejar com era el fet de ser pintora en època del Renaixement i del Barroc, és a dir, com seria el procés formatiu d'una dona artista. Moltes d'aquesta galeria de dones artistes eren filles, germanes o esposes, o bàsicament filles, germanes o esposes de pintors. I això era el que permetia que elles poguessin accedir al taller familiar i aprendre i formar-se com a pintores dins del taller artístic familiar. No tenien accés a l'acadèmia masculina, encara que l'acadèmia justament començava en paral·lel. En aquest període del segle XVI, XVII i XVIII és quan es desenvolupa l'acadèmia com a institució formativa, institució educativa de les arts. És una acadèmia masculina, on la dona no tenia accés. Llavors, diguem-ne que la seva formació passa pel taller familiar i en ocasions comptades amb aquest accés a l'acadèmia o al gremi artístic, perquè tampoc hi havia aquest accés al gremi. En alguns casos concrets sí que poden ja accedir al que és el sistema gremial, acadèmic, professionalitzador de la pintura. I en aquest període també el que comença a sorgir és que en les classes aristocràtiques, dones aristòcrates, rebien lliçons de pintura i de dibuix com a part de la seva formació, diguem-ne, per formar-les per ser bones esposes. Llavors, dins d'aquest món aristocràtic, moltes dones també rebien lliçons de pintura i de dibuix, però no per ser pintores, sinó com a part de la seva formació. Una dona aristòcrata havia de tenir coneixements de pintura, coneixements de dibuix, també necessitaven coneixements, per exemple, de música, de literatura, que això és el que permetia que elles estiguessin dins de la seva societat de l'època. Però poques d'aquestes dones aristòcrates que tenen accés a la pintura es dedicaran professionalment a la pintura, sinó que, diguem-ne, és una component formativa que es donava en algunes parts i no en totes les ciutats o totes les regions d'Europa. Veurem, per exemple, que hi ha un gruix important al nord d'Itàlia. A l'àrea de Bologna sí que era habitual que les dones aristòcrates tinguessin un pintor a casa de la família que
ensenyava a aquestes dones. I després seran dones pintores que ensenyen a dones aristòcrates. I això permet també que, diguem-ne, es pugui a poc activar aquest sistema de formació artística que necessitaven les dones per poder accedir a l'àmbit professional. Aquí teniu la piràmide acadèmica, dels gèneres acadèmics, del que seria els gèneres artístics més valorats a la part superior i els menys valorats a la part inferior. Llavors, l'acadèmia el que defensa és que, sobretot, a dalt de tot, el que ha de fer un pintor, i dic en masculí conscientment que ho dic en masculí, és pintura d'història, ja sigui pintura de temàtica religiosa, de temàtica mitològica o al·legòrica, però una pintura, diguem-ne, que ens expliqui una història, que hi hagi una narració. Després trobaríem el retrat, el paisatge i, a baix de tot, la natura morta. Llavors, aquest concepte que jo us deia abans, d'inventio i d'imitatio, la pintura d'història és inventio, perquè tu t'has d'inventar la manera de com situar els personatges per explicar una història. En canvi, la natura morta i el paisatge i el retrat és imitació, és imitatio, perquè només has de veure la realitat i copsar la cara de la persona que tens al davant, les pomes o el paisatge marítim que estàs fent la pintura de paisatge. I dins d'aquest món acadèmic podem veure també com justament els temes que es veien adequats per les dones eren aquests temes que eren els d'imitatio, que era que fessin retrat, que fessin paisatge i que fessin natura morta, sobretot pintura de flors. Però diguem-ne que poques són les que s'atreveixen a fer la pintura d'història. Hi havia com aquell, diguem-ne que dins del propi establiment acadèmic o com s'estableixen els gèneres artístics, hi ha com una misogínia també intrínseca al propi sistema acadèmic i deixar com a temàtiques adequades per les dones les temàtiques menys valorades dins de l'acadèmia. Per això moltes de les pintores d'aquesta època, segle XVI, XVII i XVIII, sobretot pinten retrat i natura morta. Però sí que trobarem exemples, com la pròpia Artemisia Gentileschi, que sí que fa pintura d'història. Intenta agafar una temàtica bíblica i com desenvolupar-la de manera clara i precisa i explicar-nos una narració. Però sí que aquest concepte de la classificació jeràrquica i també aquest concepte de misogínia intrínseca a la pròpia acadèmia i als gèneres artístics també ens poden servir una mica per situar el context creatiu d'aquestes dones artistes. Aquí teniu una de les natures mortes de la Clara Peters, que és una artista de la qual coneixem molt poc, sabem que va treballar al segle XVII, estava situada a la ciutat d'Anvers, a la Bèlgica actual, i com a artista flamenca, ella sobretot desenvoluparà natura morta, és el tema que ella tracta, i utilitza l'estil que estava en auge al que seria la Flandes, a la pintura flamenca del segle XVII, que és una pintura molt realista, molt detallada, on tenim un caràcter quasi botànic amb les flors. També veieu tots els diferents elements que tenim disposats a la natura morta. Teniu a la part central, al bol central, teniu panses, ametlles, teniu aquests productes que venien de la península ibèrica, que era un luxe trobar-ho a l'àrea flamenca del moment. Aquí teniu el pretzel, amb la versió antiga del pretzel. També teniu unes llaminadures típiques de l'època, és a dir, el que està fent és retratar de manera molt precisa elements propis d'una taula adinerada de l'època. Però aquesta pintura de la Clara Peters el que ens amaga és l'autorretrat de la pròpia artista. I, de fet, la Clara Peters en els últims anys s'ha fet coneguda per amagar-nos el seu autorretrat reflexat en aquesta peça metàl·lica i en aquesta peça d'aquí. Llavors, si ho ampliem una mica, no sé si arribeu a veure una miqueta la careta, la carona que sobresurt, i aquí també veieu la cara. Llavors, aquí el que ens trobem és com ella ens amaga dins de la pròpia obra l'autorretrat. I l'autorretrat és un dels temes importants a partir del segle XV en endavant, perquè quan un artista agafa consciència del seu estatus com a artista, s'autorretrata. I a més, quan ho fa amagat, en certa manera, doncs això també li dona un element que és doblement curiós. De fet, aquí el que ella està fent és representar de forma molt realista
la realitat. I si tenim unes peces metàl·liques que tenen efecte mirall, ella, com és una pintora molt detallada, es pinta a si mateixa perquè és el reflex que veu amb aquest metall. Però a la vegada també ens la posiciona com a artista autorretratada. D'ella sabem poc, però sí que sabem com era perquè podem intuir les faccions i com era ella i veiem fins i tot la finestra de la sala on ella estaria pintant. Llavors ens dona pistes també del lloc on ella treballaria. D'una manera molt més clara, aquí teniu la Caterina van Hemessen, que ens fa un autorretrat directe. De la Clara Peters coneixem poc de la seva vida. De la Caterina van Hemessen sí que se sap que ella era filla de pintor i a través d'aquesta relació familiar doncs ella entraria dins del que seria l'àmbit de la pintura. Està documentada a Flandes entre el 1527 i 1560 i aquesta pintura ja del segle XVI sí que ens presenta directament ella pintant amb el seu cavallet i també ens fa una inscripció a la part superior, que aquí teniu escrita perquè sigui més fàcil per poder veure-ho, que diu jo, Caterina de Hemessen, em vaig pintar el 1548 amb l'edat de 20 anys. Llavors, amb 20 anys ella va fer aquest autorretrat que signa i on ella també estableix l'edat. I el fet de pintar-se pintant amb la paleta ja ens la situa com a professional i com a pintora. Llavors, és un d'aquests noms interessants a tenir en compte. Altres artistes que podríem parlar, tenim el cas de la Sofonisba Anguissola, que aquí la teniu autorretratada, però no pintant, sinó tocant l'espineta. Llavors, amb el que seria el coneixement de la música. La Sofonisba Anguissola provenia d'una família noble, una família adinerada, i a través de l'interès del pare, tant ella com les seves germanes van tenir accés al coneixement pictòric. Llavors, ella era una d'aquestes dones nobles, aristocràtiques, de classe bona, que van tenir accés al coneixement de la pintura i del dibuix, però ella sí que va continuar el camí artístic, encara que el seu pare es dedicava a temes de patrimoni, però no era artista, però sí que li va buscar un bon pintor de Cremona que li pogués ensenyar i que ella pogués desenvolupar el talent. I crec que és el millor que poden fer els pares. Quan veus que una criatura té talent, doncs incentivar que aquest talent continuï, que pugui ser una pintora. De fet, que ella vingués d'una família noble també li va obrir moltes portes, perquè ella durant 14 anys va viure a la cort de Madrid al servei de les reines Isabel de Valois i Anna d'Àustria. Llavors ella entra com a dama de companyia a la cort de Madrid, però com era també pintora, és pintora. Llavors retrata el monarca. Llavors hi ha retrats d'Isabel de Valois, d'Anna d'Àustria, del Felip II, que fa la Sofonisba Anguissola. Però ella diguem-ne que no entra a la cort com a pintora, perquè no podien entrar com a pintores, ella entra com a dama de companyia, però diguem-ne que és un subterfugi per estar a la cort i dedicar-se activament a la pintura. I també hi hauria donat també classes, lliçons de pintura a altres dones de la cort de Madrid. L'altra pintora que en aquest segle XVI ens pot donar altres pistes és el cas de la Lavínia Fontana. Ella és de Bolonya, i aquí, si us fixeu a la pintura, també la trobem autorretratada, tocant l'espineta, amb el que és el coneixement musical que necessiten aquestes dones de classe alta, però ella, al fons, sí que ens obre una porta on hi ha una segona estança on està el seu cavallet al costat de la finestra, que seria el lloc on ella es dedicaria a la pintura. I aquesta finestra s'assembla a la finestra que vèiem abans reflexada, d'aquells estudis, d'aquells espais femenins que ara són espais dedicats a l'art, a la producció artística. Llavors ella sí que juga amb aquesta doble mirada d'autorretratar-se fent música, però a la vegada també amb la presència de la pintura a través del cavallet que tenim a la part posterior. Ella sí que era filla de pintor i la seva formació estarà lligada al taller del seu pare i és una de les pintores que
no es dedicarà només a fer retrats, sinó que ella també farà pintura d'història, és a dir, que farà obres que estaran en llocs com esglésies, en pintura religiosa. Això fa que, més enllà de la natura morta que veiem la Clara Peters o el tema del retrat, doncs ella ja que comença a treballar una obra que ja tindrà una presència pública. I quan ja pintes i la teva obra està a l'església, ja esdevé una obra que té una presència més enllà d'un espai íntim o d'un espai de cort, com seria el cas anterior. I fixeu-vos la nostra protagonista d'avui, l'Artemisia Gentileschi. Aquí la veieu que s'autoretrata, però l'Artemisia Gentileschi fa un pas més a la manera de retratar-se. S'autoretrata amb la paleta, com a pintora, i la veiem aquí fent una obra que no sabem què pinta, perquè està com fora de pla la pintura que ella està realitzant, però el que és molt interessant és veure com ella agafa la definició que fa Cesare Ripa a la iconologia, que és la definició que fa aquest erudit, aquest intel·lectual sobre com hem de representar la pintura, i ella es pinta a si mateixa representant la pintura. Llavors, si vosaltres volguéssiu pintar una al·legoria de la pintura, el que ens diu Ripa és que hauríem de pintar una dona vella, amb cabells negres i complets, despentinada i recargolada de diverses maneres, amb celles arquejades que mostren un pensament imaginatiu, amb una cadena d'or a la gola del qual penja una màscara. Ella sosté a la mà un pincell i a l'altra la paleta, amb robes de cortina evanescentment cobertes. Això és el que ens diu Ripa, com si nosaltres volguéssim pintar la pintura com a concepte, doncs hauríem de fer una figura similar. I així és com ella s'autoretrata. De fet, és com si la pròpia Artemisia Gentileschi, ella mateixa, encarnés, en carn i ossos, el concepte de pintura, en majúscules. Ella és la pintura, ella és la definició de pintura. Quina millor manera de mostrar la intel·lectualitat d'una dona que, mostrant que ella coneix la iconologia de Cesare Ripa, coneix els llibres d'iconografia que en aquell moment s'utilitzaven i que ella sap utilitzar-ho i que ella pot fer aquesta pintura d'història, pot presentar-nos aquesta invenció, aquesta inventio. No només són flors i fruites o un retrat, sinó que ja hi ha el pensament, que és aquesta part que ella introdueix a la seva obra. I aquí teniu una última pintora que us volia presentar, i aquesta sobretot perquè em va molt bé per introduir el tema de la mort. Aquí teniu la pintora Judith Leyster, que és una pintora neerlandesa, i aquí teniu la pintura conservada a Filadèlfia, que és de l'Atze Druppel, la darrera gota, i és una pintura on veieu com una pintora que treballa a l'àrea neerlandesa utilitza l'escena de gènere que estava de moda a l'època. Llavors, si la pintura del moment pinta escenes de gènere, escenes costumistes, doncs una pintora pinta el mateix que pintaven els homes. De fet, a la seva època va ser molt coneguda, va produir força obra fins que es va casar, un moment que es casa, diguem-ne que ja la trajectòria artística decau perquè s'ocupi de la família. Veieu que hi ha molts temes de la història que ens permeten parlar de la conciliació, la vida laboral, de la vida familiar, que són temes de plena actualitat, però en el període on ella està activa fa una producció força notable, preuada al seu moment, i el que és curiós és que amb el pas del temps les seves obres han estat atribuïdes a Frans Hals, perquè l'estil de Judith Leyster s'acosta molt al de Frans Hals. Llavors, durant molt de temps s'ha dit que moltes d'aquestes pintures eren del Frans Hals. I no és fins als estudis ja seriosos que diuen no, està signat per ella, està la seva signatura concreta, són peces de la Judith Leyster i era una de les pintores importants que treballarien en aquesta zona neerlandesa a principis del segle XVII. I la seva obra justament ens permet veure com una pintora està fent una reflexió sobre una temàtica de mort irònica, perquè el que ella està mostrant és que hi ha dos personatges masculins que estan com buidant fins l'última gota, s'estan bevent tot el que poden, i fins que no quedi cap gota. De fet, aquest personatge d'aquí, si us fixeu, ja s'ho ha begut tot, ja té com el got, la gerra ja la té com cap per avall, i podem intentar veure-ho tot, fumar-ho tot, però està la mort present, està l'esquelet al fons, que està com present dins de l'escena.
dient que totes aquestes banalitats, aquesta joia de viure, al final tot acaba amb aquesta mort que ensenya el rellotge, marcant el pas del temps, que al final totes aquestes qüestions positives de la vida, aquests accessos en vida, finalment condueixen a la mort. I també ella és molt de la seva època en presentar el tema del tabac. En aquesta època també hi ha una forta presència de la beguda i del tabaquisme per mostrar allò que moralment pot ser negatiu, aquella idea de que els excessos no són bons i que hem de reflexionar cap a una altra tipologia de moral, que és una miqueta el context en el qual podem inserir aquestes obres. Llavors, aquesta escena de gènere es va acostant una mica cap a totes aquestes idees de pintores que volen mostrar a través del seu art una història, una narració. I ara sí que veurem ja com ho fa l'Artemisia Gentileschi, com ella treballa la pintura d'història, sobretot bíblica i de dones de l'antiguitat, però centrant-nos en la temàtica de la mort, que és la que hem seleccionat pel dia d'avui. Llavors, ara que hem fet una mirada de diferents dones pintores, m'agradaria presentar-vos una breu biografia de l'Artemisia Gentileschi per tenir una miqueta un marc cronològic, biogràfic, d'una semblança de la pintora, i després ja comencem a introduir el tema de la violència de gènere i com ella reacciona a la violència a través del seu art, com la venjança la pinta i no l'executa a nivell físic. Llavors, el 1610, ella signa amb 17 anys la que es considera la seva primera obra, que és la Susanna i els vells, que després veurem. El 1611, el seu pare, l'Orazio Gentileschi, que comentàvem a la sessió anterior que era un pintor del nucli d'amistats més properes del Caravaggio, doncs veu que la seva filla té talent, ella es pot formar al taller del pare perquè és pintor, però vol que aprengui altres elements que ell potser no li pot ensenyar. Llavors, l'Agostino Tassi esdevé el seu professor, esdevé el seu preceptor perquè pugui millorar en el seu aprenentatge artístic. Aquest que havia de ser el seu professor, aquest que li havia d'ensenyar aquells elements pictòrics, és el que la viola al maig del 1611. I a partir del març del 1612 comença tot el procés judicial que dura 7 mesos, que és la denúncia que fan davant del Tribunal Criminal del governador de Roma, i és aquest procés per la violació. Un cop que acaba tot el procés judicial, en el novembre del 1612, el que fan és arreglar un matrimoni entre l'Artemisia Gentileschi i el pintor florentí Pier Antonio de Vincenzo Stiatesi perquè ella pugui continuar la seva vida com a pintora i que es pugui allunyar de Roma, on vivien, i allunyar-se sobretot de la fama que ha gestat tot aquest procés criminal. I d'aquesta manera ella, diguem-ne, que té una sortida, llavors la víctima és la que ha de sortir, la que ha d'exiliar-se a Florència, i és a través d'aquest matrimoni que ella pot començar el que s'anomena el període florentí, que és el període en el què ella està vivint a Florència i es dedica activament a la pintura. Llavors, ella és la primera dona que ingressa a l'Acadèmia de Dibuix de Florència. Aquí ja veiem un canvi important, perquè ara ja és de les que entra dins de l'Acadèmia de Dibuix. El nebot de Miquel Àngel, Buonarroti el jove, li encarrega una pintura per la casa de la família. Llavors, un personatge situat a Florència ja li demana una pintura, llavors hi ha un interès per ella com a artista. Té 4 fills i una filla, i la que arribarà a la vida adulta serà la Prudència, que serà la seva filla, que l'acompanyarà al llarg de la vida. Sí que tindrà un excés de despeses, diguem-ne, tindrà deutes, i això farà que es mudi a Roma sense el marit, buscant nous projectes,
projectes que trobarà a Roma, que trobarà a Venècia i que també trobarà a Nàpols, perquè l'estil que ella feia era un estil molt lligat a Caravaggio i tota aquesta pintura claroscurista que comentàvem a la primera sessió, i justament això a Nàpols, si va triomfar Caravaggio, doncs triomfaran tots aquells artistes i pintores que aportin aquestes mateixes característiques d'estil. També la veurem que treballen a Londres, ja que el seu pare Orazio li demanen que decori el sostre de la casa de l'Edelizie per la reina Enriqueta Maria de França a Greenwich. Llavors la trobarem que el pare li diu que, sisplau, que ella estava molt gran i que la necessitava perquè puguin treballar plegats en aquest projecte, i també la trobarem treballant a Londres i després ja torna a Nàpols, que és on acabarà la seva vida. Llavors ja veieu que és un artista que ha tingut un recorregut força llarg, que l'hem vist treballant a Florència, a Roma, a Nàpols, a Londres, i tenim aquest 1611-1612, que és el moment clau a la seva vida, que és el moment, diguem-ne, de la violació i el moment on ella ja ha de començar també a gestar com pot sobreviure com a dona i també com a pintora el fet de ser violada. Abans de la violació, ella ja va pintar aquesta obra, que és Susanna i els vells. Llavors, abans de la violació ja fa una primera obra on s'ha volgut confirmar la seva autoria amb 17 anys i ja presenta una dona indefensa davant la mirada de l'home. Llavors, és com una premonició d'aquesta violència de gènere. El tema bíblic li permet mostrar una proposta innovadora i crítica que la història de l'art feminista s'ha recuperat a les darreres dècades. Llavors, el text bíblic prové del llibre de Daniel, que explica que Susanna s'estava banyant i que té una sèrie de propostes deshonestes per part de dos vells, i davant del rebuig de la noia, que no vol accedir a les propostes deshonestes, la denuncien per adulteri. A punt de ser lapidada, el profeta Daniel descobreix l'engany i llavors són ells, els vells, els que són lapidats, són els que són, diguem-ne, acusats. Llavors, aquí el que ens trobem és que aquesta reflexió que fa l'Artemisia Gentileschi s'allunya dels models de tractar aquest tema, perquè aquest tema, quan ho havien tractat els pintors, homes, la noia estava situada en un espai bucòlic, en un jardí, i ella no era conscient de la mirada masculina. I, en canvi, l'Artemisia Gentileschi sí que mostra clarament que ella és conscient i que amb el gest del seu cos desprecia aquesta mirada i aquests avenços que fan els homes. Llavors ja veiem l'oposició femenina contra les propostes masculines. Tenint en compte que l'Artemisia Gentileschi seria una de les dones, una de tantes dones que haurien patit violència de gènere, una violència de gènere que estava molt present en el període. Si, per exemple, viatgem al segle XV, en el segle XV s'escriu Le roman de la Rose, aquesta novel·la de la Rosa, que és una de les obres més terribles, més misògines que existeixen de la literatura de l'època. I és un text que és molt potent, sobretot per entendre quina era la situació a la qual s'enfronten les dones de l'època. És el segle XV, però això ens pot donar pistes de com seria el segle XV, el segle XVI, el segle XVII. En aquest text, per exemple, es diu «Inmediatamente la suele coger, preso de la rabia en que se consume, por el pelo y tira y la va empujando y se los arranca con toda la furia. Este tal celoso, cebándose en ella, tal como el león hace sobre el oso, loco de furor, colmado de rabia, y la va arrastrando por toda la casa hasta que la deja de mala manera y jamás permite, aunque le suplique, que ella pueda darle ni una explicación. Y solo podrán por fin separarlos cuando él, sin aliento, tenga que parar». Llavors, aquest text és horrible llegir-ho perquè és un testimoni de com la violència estava tan impregnada a la societat que fins i tot aquesta frase «cuando él sin aliento tenga bien de parar», és a dir, diguem-ne que la violència física acaba quan ell decideixi, quan ell estigui esgotat de donar cops. Hi ha una resposta, hi ha un contrapunt
amb Christine de Pizan, amb la ciutat de les dames, la ciutat de les dames, on ella sí que fa una reflexió justament des de l'altre punt de vista, des del punt de vista de la dona. Llavors, ens dona aquest contrapunt quan ella, per exemple, escriu a quantes dones podem veure que per culpa de la crueltat d'un marit desgasten les seves vides a la desgràcia, encadenades a un matrimoni on reben pitjor tractament que les esclaves dels moros. Déu meu, com els peguen a tota hora i sense raó, quantes humiliacions, atacs, ofenses, injúries han d'aguantar unes dones lleials, sense cridar ni tan sols per demanar ajuda. Pensa en totes les dones que passen gana i es moren de pena en unes cases plenes de fills, mentre els seus marits s'embrullen i van vagant per tots els bordells i tavernes de la ciutat. I encara, quan ells tornen, elles poden rebre com a sopar uns bons cops. Que en el segle XV s'escrigui un text amb aquesta descripció que podríem dir 2023 és la necessitat moltes vegades de recuperar la història cultural també per agafar consciència de les problemàtiques intrínseques a la humanitat, que són elements que formen part de la nostra vida com a persones. No només una violència que s'exercia a la casa, a la llar, sinó també la violència als tallers artístics. Llavors, les filles dels pintors, les filles dels escultors, amb aquest ambient, amb aquest context de violència contra la dona, també eren les que rebien aquesta violència. Com és part de la societat, també en el nucli del taller artístic també es podria donar. Aquest és el cas de la violència a la qual va ser sotmesa la filla de l'escultor Damià Forment. La Úrsula Forment, que també col·laborava amb el pare al taller escultòric, i de fet en el retaule de la catedral d'Osca, a la part inferior del retaule, hi ha l'autorretrat del Damià Forment i també retrata la seva filla, l'Úrsula Forment. Llavors el pare també presenta dins d'aquest retaule d'alabastre del segle XVI la imatge d'ell i la imatge d'ella, que serien els que formarien part d'aquest taller escultòric. Llavors tenim el procés criminal contra el mestre Sebastián Ximénez, un dels escultors del taller de Forment, i aquí teniu el text, aquí teniu la traducció al català del procés criminal, que ens diu que, induït pel diable, va prendre per força i amb violència una anomenada Úrsula Forment, donzella, filla de Damià i Jerònima Forment, i aquella va voler forçar i corrompre per força i contra la voluntat d'ella. I ho fes, sinó per raó que els crits i veus que ella va donar acudiren altres criats i mestre Damià i Jerònima Forment, pels quals Úrsula va ser lliurada de les seves mans i ho van fer saltar per les teulades de casa a ganivetades. Solòrzano, que efectivament va sortir de casa de Forment sense haver acabat el temps acordat d'aprenentatge, acusava alhora Ximénez d'haver robat al mestre moltes eines i 3 mostres, entre altres béns. Llavors, hi ha l'intent de Sebastián Ximénez de propessar-se, de violar a Úrsula, però pels crits tota la família, tots els del taller, l'ajuden per poder alliberar-se. Llavors, en aquest cas, tenim com la violència no es porta a terme, és a dir, no és violada dins del taller familiar, dins del taller artístic. Aquesta no és la sort que va tenir l'Artemisia Gentileschi, perquè ella sí que va ser violada i tenim els textos conservats, és a dir, tenim tot el procés judicial conservat. Llavors, Artemisia no va poder ser salvada, va ser violada per l'amic del seu pare, era amic del pare i també era el seu mestre de pintura, l'Agostino Tassi, aquest fatídic any 1611. La denúncia paterna va iniciar un procés judicial que durant mesos va fer que la pintora fos revictimitzada al llarg de les declaracions i testimonis. Va ser torturada, ella va ser torturada per comprovar que deia la veritat i va ser torturada amb el sistema del Civili. El sistema del Civili és un mètode de tortura
que és posar una corda als dits i anar apretant la corda, apretar-la, fins que mantinguis el teu relat o, cansada del mal que t'està fent, diguis el que vulguin que diguis. Ella es va mantenir fidel al mateix relat tota l'estona i el Sibili atacava, o sigui, ho afectava els dits, i el pitjor que li pot passar a una pintora és perdre els dits o la vista, que són, diguem-ne, els dos elements amb els quals pot treballar. Aquesta és una versió mecanitzada del Sibili, que és per torsió, que anava girant i anaven torturant els dits de la persona. Són aquestes eines de tortura i era per comprovar si ella deia la veritat o si s'ho estava inventant. Llavors, els textos del procés per estupre es conserven i, per exemple, han estat traduïts al castellà per càtedra. Si teniu el coratge de fer la lectura, jo us animo, a mi em costa molt. O sigui, no és un text per seure i llegir-t'ho d'una sentada perquè voldries estripar el llibre i anar en contra de la societat, perquè estàs veient notícies a la televisió, estàs llegint un text del segle XVII i és com si no haguéssim avançat gens ni mica. Llavors, és un text complex, és difícil perquè esdevé molt emocional, però és molt important també veure com ella mostra i és fidel al seu relat. Ella, per exemple, explica que ell va tancar l'habitació amb clau i una vegada tancada em va llançar sobre un costat del llit donant-me amb una mà al pit, em va ficar un genoll entre les cuixes perquè no pogués tancar-los. I alçant-me la roba, que li va costar molt fer-ho, em va ficar una mà amb un mocador a la gola i la boca perquè no pogués cridar. I havent fet això, va ficar els dos genolls entre les cames i apuntant amb el seu membre, a la meva naturalesa, va començar a empènyer i el va ficar dins. I és la part, diguem-ne, menys crua del que ella està narrant en primera persona. I ella es manté, al llarg de tot el procés judicial, es va mantenint-se fidel al relat perquè és el que va viure. Per l'altra banda, el testimoni de l'Agostino Tassi, és a dir, quan l'interroguen a ell, per exemple, diu: si la dita Artemísia diu que jo vaig tenir tracte carnal amb ella moltes vegades i que la vaig violar, no diu la veritat i diu una gran mentida. I voldria Déu que no li haguessin tret altres la virginitat, més que jo se la vaig treure. És a dir, nega que ell hagués tingut cap relació amb ella. I ell insisteix en aquesta postura. Jo dic això, que no és veritat, res del que Artemísia diu contra mi, ni el que diuen altres persones, i encara que fos tothom, no pot fer que sigui el que no ha estat. Llavors, ell nega les paraules d'Artemísia i dels testimonis que estan a favor d'ella. I com ella manté el relat, llavors ella és la que és torturada per comprovar si diu la veritat o si s'ho inventa. I a part del procés, ella diu una frase que és aquesta: aquest és l'anell que em dones i aquestes són les teves promeses. Quan ella està torturada amb el civil, amb aquesta corda que li va fent mal als dits, aquest és l'anell que li havia promès, perquè ell li deia: bueno, ara que ja hem tingut aquesta relació, doncs ens casarem, serem parella, hi haurà una continuació amorosa de la nostra relació, però això no passarà mai. Llavors, al final, l'anell, la promesa que li va fer, va ser aquesta tortura a la qual ella va ser sotmesa. Llavors, davant d'aquest fet, la pintura o alguns dels temes que tracta l'Artemísia Gentileschi els podem interpretar com a venjança, ja que ella utilitza una sèrie de temes, sobretot temes de dones bíbliques, com la Judit o Jael, dones de l'Antic Testament, que ella agafa com a models de pintura d'història, està creant pintura d'història a partir del text bíblic, però diguem-ne que pot extrapolar els seus sentiments, pot extrapolar la venjança contra Agostino Tassi no a través de la força física, sinó a través de la pintura. Aquesta és la versió que està al Museu Capodimonte de Nàpols i està
datada cap al 1612-13, justament després de tot aquest període del que seria el període romà, el període de la violació i l'inici del període florentí, quan ja està a Florència i pot començar a crear obra artística, però hi ha una violència a la manera de representar la temàtica, que és una violència que almenys jo només la puc entendre quan ella ha rebut aquesta violència, perquè és molt exagerada la manera de tallar el cap d'Holofernes, també de presentar la sang que cau per tot el que seria el llit, i artísticament és una artista que està molt lligada als paràmetres estilístics del Caravaggio. Veiem el clarobscur, veiem aquesta il·luminació de costat, veiem la tensió realista a l'hora d'aplicar el detall i veiem el fort dramatisme, la manera de presentar-nos la història. Podria ser una història dulcificada, però no vol adulcorar aquesta història bíblica, sinó que vol presentar-nos el que la Bíblia diu i presentar d'una forma clara. Si agafem el text bíblic, també podem veure quin és el treball que fa la pintora, perquè la pintora ha de conceptualitzar la idea. Tenim el text i hem de plasmar-ho pictòricament, i això és la tasca de conceptio, la tasca d'inventio que fa la pintora. La Bíblia ens diu: quan es va fer fosc, els ajudants d'Holofernes van afanyar-se a sortir. Bagoes va tancar la tenda des de fora, després de treure'n la guàrdia personal del seu senyor. Tots se n'anaren a dormir, rendits de tant com havien begut. Judit va quedar sola a la tenda. Holofernes, ple de vi, s'havia deixat caure damunt del llit. Judit havia manat a la criada que s'estigués fora del seu dormitori, a punt per a quan ella sortís a pregar com cada dia. També ha parlat a Bagoes en el mateix sentit. Tothom s'havia retirat, no quedava ningú, ni petit ni gran, al dormitori. Aleshores, Judit, dreta al costat del llit d'Holofernes, va dir interiorment: «Senyor Déu Totpoderós, mira benigne en aquesta hora això que ara faré per a glòria de Jerusalem. Ara és el moment de socórrer la teva heretat i de fer complir el meu propòsit de destruir els enemics que s'han alçat contra nosaltres». Judit es va acostar a la columna de la capçalera del llit i es va despenjar al sabre. Atensant-se, agafà Holofernes pels cabells i digué: «Senyor Déu d'Israel, fes-me forta en aquest moment». Amb tota la força li va donar 2 cops al coll i li tallà el cap en rodó. I això és com ens ho mostra l'Artemisia Gentileschi. És la pròpia violència que ens mostra la Bíblia i aquest punt de Senyor Déu d'Israel, fes-me forta en aquest moment, és aquest concepte de dones fortes de la Bíblia, ja que la pròpia dona bíblica ho expressa d'aquesta manera. I fixeu-vos que hi ha una part que no és fidedigna al text, perquè la serventa sí que la incorpora ajudant-la. És la tasca de 2 dones que s'enfronten a la figura masculina. Llavors no és Judit sola, sinó que la serventa també ajuda aguantant a Holofernes i ella sí que, Judit, l'agafa del cabell i li talla el cap amb aquest sabre que hauria caigut del llit. Fixeu-vos també la força, com ha de presentar la força amb els braços, la força amb el puny sencer sobre la cara, no amb la mà oberta, i també com està lluitant ell per intentar sortir d'aquest moment. Possiblement la cara, possiblement l'Holofernes sigui un retrat molt al·legòric del propi Agostino Tassi, possiblement del que la va violar. Aquesta és una de les hipòtesis tradicionals que tenen aquesta galeria de pintures que fa l'Artemisia Gentileschi, que tindran èxit, perquè hi haurà col·leccionistes que col·leccionen aquestes obres per aquesta manera tan crua de mostrar la violència, que justament si havia triomfat amb el que feia Caravaggio, doncs també triomfarà amb el que fa l'Artemisia Gentileschi, que a més sap copsar molt bé aquests moments concrets de la Bíblia amb aquest punt de violència que ella dona a la seva obra. Aquí teniu la versió de la Galeria dels Uffizi, perquè quan un tema agrada, un tema es pot repetir. Llavors hi ha versions d'una mateixa temàtica i si ens fixem a la de Florència o la de Nàpols, veiem que la de Nàpols està més centrada la pintura en el moment de tallar el cap, la de Florència ens mostra més el cos del personatge, sí que veiem que el llit és molt similar, han canviat les indumentàries, de fet, han canviat fins i tot els colors, la serventa en una va de vermell
i la Judit va de blau, i després aquí canvien el blau per la serventa i el groc per la Judit. Hi ha lleugers canvis, però es manté aquesta violència i es manté sobretot la mirada directa. Si passem d'una a l'altra, la mirada d'aquest Holofernes que mira l'espectador com intentant trobar ajuda, una ajuda que no trobarà. La temàtica també la tracta en el moment justament posterior. Un cop que ha tallat el cap, i en aquest moment, diguem-ne que la violència no està tan present, però la mort està present, perquè el cap decapitat i el cap gris, és a dir, la carnació de la cara del personatge que teniu dins del cistell és una carnació de color gris de cadàver. Llavors aquí sí que la mort estava present. I aquesta part també la diu la Bíblia, quan continua el text bíblic i diu: «Després va fer rodolar el cos fora del llit i arrencar la mosquitera que penjava de les columnes. Va sortir al cap d'un moment i va donar a la seva serventa al cap d'Holofernes, perquè el fiqués dintre el serró de les provisions. Van sortir totes dues, com tenien costum, per anar a la pregària. Van travessar el campament, van vorejar el torrent i pujaren muntanya amunt fins a les portes de Betúlia». I és aquest el moment en què miren a veure si algú els ha vist i continuen el seu camí, com diu el text, cap a les portes de Betúlia. És interessant els dos gestos de Judit. Per una banda, l'espasa sobre l'esquena, victoriosa, i l'altra mà que agafa la serventa per fer el gest d'anar-se'n, de sortir, d'anar cap a aquesta porta de Betúlia. Aquesta és la pintura del Palazzo Pitti i aquesta és la versió de Detroit, on veieu que aquí estan encara en aquell moment entre l'interior i l'exterior. Aquesta podria ser ja més l'exterior de la tenda i aquí, en canvi, estem en aquest moment encara interior, on tenim fins i tot aquesta llàntia i veieu que és una molt bona pintora. Llavors, l'Artemisia Gentileschi coneix molt bé la pintura, llavors és una pintora que sap fer pintura i a més sap explicar-nos els temes de la pintura, que això són els dos elements importants. Tècnicament fer-ho, però també conceptualment presentar-nos el tema. Aquesta, la de Detroit, és potser una de les versions on més juga amb el clarobscur, sobretot que la font d'il·luminació està a l'interior de la pròpia pintura, que és aquesta espelma, i això li permet un joc de llums molt diferent a les anteriors, perquè aquí és una il·luminació indirecta, que prové de la part, prové de l'exterior, en canvi aquí la llum està dins del propi quadre, que és aquesta espelma que il·lumina la seva mà, il·lumina també la seva cara a la vegada que la deixa en ombra, i si apropeu la vostra mà a una espelma, sabeu que els colors a la nostra carn viren entre el groc i el vermell, una mica aquests colors, i són els que ella pinta. Llavors, el cromatisme és justament la carn a prop del foc, sense cremar-se, però aquesta il·luminació pròpia que ella sap transmetre molt bé. I després també com treballa un fons molt fosc, molt negre, perquè surtin aquests personatges. També fixeu-vos el drapatge de color vermell de la part posterior, que també ens recorda, lògicament, a la forma de pintar del seu pare, a la forma de pintar de Caravaggio, que és una mica l'estil, la continuadora d'algunes d'aquestes idees que ella se les fa seves i veiem com ella les pot portar a un camí propi, una pintura molt pròpia. Un altre dels temes bíblics, i aquest potser no és tan conegut, però és un tema també molt potent quan agafem la Bíblia i veiem com ho pinta l'Artemisia, és aquest tema de Jael i Sisera. És una altra d'aquestes figures bíbliques de l'Antic Testament i Jael és la que va matar, va assassinar Sisera. Aquesta pintura que fa l'Artemisia Gentileschi, que ara està a Budapest, està assignada a la part posterior. Llavors aquí ho teniu escrit en gran perquè ho pugueu veure, on diu Artemisia, l'OMI en va fer el 1620. I aquí no signa com a Gentileschi perquè l'Artemisia era prou intel·ligent per saber que el cognom del seu oncle l'ajudaria a obrir portes. El seu oncle era un pintor i l'oncle Lomi era un pintor conegut a Florència, doncs en comptes d'utilitzar el cognom patern, utilitzo el cognom matern, perquè si coneixen el Lomi a Florència em relacionaran
amb el meu oncle i d'aquesta manera puc tenir encàrrecs a Florència. Sobretot que ella el que volia era anar trobant sortida professional. No es volia conformar fent obres a petita escala, sinó que volia fer obres grans i obres que fossin per grans col·leccionistes que poguessin lligar-la a ella amb un altre pintor conegut de la Florència del moment. Llavors, és una estratègia força intel·ligent i utilitza el cognom que millor et vagi en cada moment, també a nivell professional. I la temàtica, veieu que aquesta foscor de la part posterior, aquesta il·luminació indirecta que prové del costat, són elements que hem trobat amb ella. També l'atenció que fa a la indumentària, als pentinats, a les joies. Veieu que és molt detallista a la manera de presentar-nos aquests personatges femenins. Un personatge molt dolç, perquè aquesta Jael té com una dolçor a la cara que sembla que no estigui assassinant algú, sembla que no estigui clavant un clau a l'orella d'una persona. Però és un sistema, com ella també pot fer-se seus aquests temes d'aquestes dones fortes bíbliques. Si agafem el text bíblic, el que trobem és que Sisera va anar a demanar refugi a Jael i a la família de Jael, diguem-ne que estava fugint i va pensar que era una família amiga, que l'ajudarien i que li donarien llit i també el protegirien, però diguem-ne que en el moment que està dormint no serà així, ja ho veieu a la imatge. Llavors el que trobem és el següent. Un cop que s'ha acabat el banquet, que estan dormint, han begut, una mica totes les històries bíbliques sempre ens parlen de molta violència, de moltes lluites entre les diferents tribus d'Israel i les problemàtiques que poden tenir entre diferents clans o entre diferents posicions militars, polítiques. Doncs un cop que ell creu que està protegit, un cop que ha sopat, ha begut i s'ha quedat adormit, llavors Jael, la muller d'Aber, agafà una estaca de la tenda i amb el martell a l'altra mà se li acostà a poc. Li va clavar l'estaca a la templa i la va picar fins que l'estaca va entrar dintre terra. Així va morir Sisera. Aleshores arribà Barak, que perseguia Sisera. Jael va sortir a rebre'l i li digué: «Vine i t'ensenyaré l'home que busques». Barak entrà a la tenda i va veure Sisera mort, estès a terra amb l'estaca clavada al cap. Llavors, el que ells no van poder fer, ella sí que ho fa, que és acabar amb Sisera. Llavors, ella s'alinea amb les pròpies lluites que hi haurien en aquell propi moment. Però torna a ser la dona la que posa fi a un problema militar, polític, que ens descriu la Bíblia. I altres iconografies de l'Artemisia Gentileschi, on trobem la mort com a protagonista, són aquelles que ens parlen del suïcidi. I tenim un parell d'exemples de l'Artemisia, el tema de la Lucrècia i de la Cleòpatra, que són dos suïcidis de dones de l'antiguitat. Llavors tornem a trobar com ella agafa no només personatges forts, dones fortes de la Bíblia, de l'Antic Testament, sinó també dones de l'antiguitat, que poden venir de diferents fonts textuals. Però agafar aquests temes significa que ella coneix els textos i que coneix els temes. Llavors hi ha aquest punt d'intel·lectualitat que se li demana a un pintor, se li demana a una pintora en aquest cas. Llavors, el suïcidi de Lucrècia és un dels símbols de suïcidi com a mostra de virtut. És un altre exemple de com la violació i a través del suïcidi intenta netejar la seva imatge. Llavors, Lucrècia estava casada amb Colatino i va ser violada per Sextus Tarquinius, que era el fill de Lucius Tarquinius, que era el rei tirà romà, que havien abusat de tot i de tothom, i el fill continua l'estela del pare i viola a la Lucrècia. Llavors, quan ella és violada, per mostrar que ella no ha consentit en cap moment l'acte sexual, prefereix el suïcidi per mantenir la seva virtut. I aquest fet
provoca la caiguda de la monarquia romana i l'establiment de la república. Llavors és un fet històric conegut perquè forma part de la història romana, però veiem com ella, com l'Artemisia Gentileschi, ens presenta aquesta temàtica. No la posa completament nua, com farien els pintors masculins, sinó que ella s'ha, diguem-ne, despullat suficientment per clavar-se la daga al pit, que és justament la postura que selecciona la pintora per presentar-nos a Lucrècia. Agafar-se al pit, la daga a la mà i la mirada cap al cel, com buscant una mena de connexió o de relació directa entre el que ella està sentint i el que ella està a punt de fer, que és el seu suïcidi. També està el cas de la Cleòpatra, que aquí sí que l'Artemísia es lliga amb els models més masculins de presentar aquest personatge egipci nu, aquí la veiem nua. Llavors, els plans d'Octavi implicaven agafar la reina, a la Cleòpatra, com a presonera i portar-la a Roma per així demostrar la seva superioritat i la seva victòria. Però veient quin era el futur que ella tindria, doncs Cleòpatra torna a agafar el suïcidi com una via per per posar fi a aquesta continuació de la seva vida que hauria estat com a botí de guerra i no com a dona independent, que és el que havia estat anteriorment. Però si agafem, per exemple, aquesta versió que fa l'Artemisia Gentileschi, podem veure com la pròpia Artemísia oscil·la entre diferents maneres de presentar la iconografia d'aquestes dones i a vegades sí que les presenta amb aquesta sensualitat del cos femení que havien portat a terme els pintors homes del seu període, però hi ha altres dones pintores, com l'Elisabetta Sirani, que en canvi ens mostren temes similars, però des d'un punt de vista completament diferent, perquè el tema pot ser el mateix, però com t'enfrontes al tema és el que canvia com tu planteges la pintura. I l'Elisabetta Sirani és una altra de les pintores del segle XVII, és una altra de les pintores barroques, en aquest cas de Bologna, i fixeu-vos que Artemisia Gentileschi ens fa una Cleòpatra i la que ens fa la Sirani no té res a veure, perquè no ens mostra el que seria el moment del suïcidi, sinó que el moment que selecciona l'Elisabetta Sirani és el moment de presentar-nos la intel·ligència de Cleòpatra. Sí que pinta el suïcidi de Cleòpatra, però el que fa l'Elisabetta Sirani és agafar la narració de Plutarc, és a dir, agafa un text de Plutarc, de les vides de Plutarc, i el text de Plutarc diu que la mossegada de la serp és el braç. Llavors, ella no despulla Cleòpatra quan fa el suïcidi, perquè si és el braç no cal estar nua, si és el braç només cal tenir el braç despullat. Però, a part d'aquestes temàtiques del suïcidi, us volia presentar aquesta de la Sirani, que ens presenta la Cleòpatra com a dona intel·ligent, ja que quan li van dir que ella no era capaç de fer el banquet més car possible, ella va agafar una perla, que és la que veieu que està aquí manipulant, la desfà amb vinagre i això s'ho veu. Llavors, aquest era el banquet més car i sí que ho podia fer i s'ho podia permetre, perquè ja era la reina d'Egipte. I mostra la seva intel·ligència, mostra com ella té un pensament intel·ligent davant d'aquesta mena de proposta que li fan els homes i ella no només ho fa, sinó que ho fa mostrant la intel·ligència, de dir, amb una petita perla és més cara que tot el que vosaltres pugueu consumir en un banquet. També de la Sirani tenim com ella va ser una pintora que va saber captar molt bé temes de dones de l'antiguitat i dones fortes de l'antiguitat, ja siguin bíbliques o de l'antiguitat. I en aquest cas agafa un tema que és molt poc habitual, que és el tema de Timoclea,
que assassina el capità d'Alexandre el Gran. Llavors, si tornem a Plutarc, a les vides paral·leles de Plutarc, a la vida d'Alexandre, se'ns explica que un dels capitans d'Alexandre Magne va violar a Timoclea i després de violar-la li reclama totes les seves riqueses. Ella l'enganya dient-li que tot el que ella té, totes les seves joies estan dins del pou i quan ell s'atansa al pou per agafar les joies, llavors ja el llença cap a l'interior del pou. Llavors es pot venjar de la violació només llançant-ho al pou. Llavors, en aquest cas, és el que ens mostra la pintora. Però fixeu-vos que aquí l'Elisabetta Sirani està anant cap a la intel·lectualitat. Està mostrant-nos que ella coneix els textos de la biblioteca del seu pare, que era pintor, i que els textos se'ls coneix i que està donant una mirada intel·lectual a una pintura feta per dones. Que això fa que sigui doblement interessant també la seva obra, perquè ens dona aquest contrapunt d'intel·lectualitat que trobem a les obres de l'Elisabetta Sirani. Llavors, quins serien els propietaris? Perquè aquestes dones, si pinten, és perquè algú compra les seves obres, perquè si no, no pots produir obra ad eternum, necessites que hi hagi un mercat artístic. Llavors, en el cas de Sirani, un dels seus col·leccionistes era el banquer Andrea Catalani, que tenia a la seva col·lecció la Timoclea i aquesta Judit ensenyant el cap d'Holofernes. Aquestes dues pintures de l'Elisabetta Sirani formaven part de la col·lecció del banquer Andrea Catalani, que era una col·lecció de pintures que representaven dones heroiques de l'antiguitat, que va permetre que moltes d'aquestes dones pintores poguessin fer aquests temes perquè elles sabien que si feien aquestes pintures comprarien aquestes pintures, perquè hi havia molts col·leccionistes que compraven obres de dones fortes de l'antiguitat o dones fortes bíbliques, però havien de ser presentades amb erudició, perquè aquests col·leccionistes volien aquesta conceptualització del tema, i això és el que fa Sirani, on es mostra aquesta idea que jo us deia, que coneix les lectures, la intel·lectualitat del moment. També hi ha una part de la historiografia que diu que molts d'aquests col·leccionistes també comprarien obra feta per dones pel fet de ser feta per dones. I com era un element estrany, diferent, poc usual, això també hauria motivat que molts col·leccionistes col·leccionessin obra femenina, com un element doblement diferent dins de les seves pròpies col·leccions. Una temàtica diferent, però a més feta per una dona pintora, com un element. Jo me'n vaig més cap al tema de la representació que fan d'uns temes i com elles coneixen els temes que funcionen al mercat i com pinten els temes que funcionen també al mercat. I donant aquest contrapunt violent que feia, per exemple, l'Artemisia Gentileschi o aquest contrapunt més erudit que ens pot presentar l'Elisabetta Sirani. Penseu que l'Elisabetta Sirani i l'Artemisia Gentileschi, si agafem les dues com a dos mostres de la pintura del segle XVII italià, s'allunyen del retrat, del paisatge i de la natura morta, com a gèneres independents. Elles fan pintura d'història, on hi ha retrat, hi ha paisatge, hi ha natura morta, però incorporat dins de la pintura d'història. Llavors veieu que elles estan fent inventio, no estan fent només imitatio, estan fent enginy, estan fent concepte, no només còpia de la realitat. I penseu que fins i tot la Sirani, el taller de l'Artemisia Gentileschi a Nàpols, serà un taller que tindrà deixebles, és a dir, ella tindrà un taller important i tindrà diferents artistes que estaran al servei del seu taller, però el cas de la Sirani no només té un taller propi, sinó que ella va fundar una acadèmia per a dones pintores. Va fundar una escola per a dones artistes en el segle XVII i pintores com Ginebra Cartofoli, Lucrezia Scarfaglia, Vicenza Fabri, Veronica Franchi, Maria Elena Panzacchia, entre d'altres, seran dones pintores de Bologna que van estar a l'escola de l'Elisabetta Sirani. Llavors és un personatge també important perquè ens permet obrir una porta a tot el que seria la temàtica de dones artistes que ara sí que poden tenir un espai de formació per a elles,
obert gràcies a l'Elisabetta Sirani. Dones que volien ser pintores, hi havia un lloc on podien anar, com una escola de les dones, però del segle XVII, que això també ens permet veure un focus important a Bologna. I al nord d'Itàlia hi ha com una mena de... s'alineen els sastres i fan que a poblacions com Bologna hi hagi grups d'aristòcrates que porten les seves filles a aprendre pintura i pintores que obren acadèmies o que tenen un moviment que fa que l'obra feta per dones tingui una major presència en el nord d'Itàlia que en el sud, per exemple. Això també dependrà del context i allò que el context ofereix perquè es pugui desenvolupar aquesta pintura feta per dones. Un altre col·leccionista de l'Elisabetta Sirani és el bolognès Simone Tassi, que era un home de negocis i un col·leccionista de producció bolognesa. Llavors, ell comprava obres fetes per pintors o pintores, però que fossin de Bologna, i temes de dones heroiques de l'antiguitat. Llavors, elles de Bologna pinta el tema de l'antiguitat, doncs troba el col·leccionista perfecte, perquè justament ell volia artistes locals. Li donava igual que fossin homes o dones, però artistes locals. I aquesta és una de les pintures que ella va fer per aquest col·leccionista, pel Simone Tassi, que és aquesta Pòrcia, ferint-se a la cuixa. I aquí tornem a trobar un altre exemple de com Sirani agafa aquests temes de mort, de violència, i com ho adapta als textos que ella llegia. Torna a agafar les vides paral·leles de Plutarc, en aquest cas la vida de Bruto, i el que fa és... Brutus era el que va fer el complot contra Cèsar i diguem-ne que ell sabia que estava en aquest complot. Ella, que era la seva dona, la dona de Brutus, doncs diguem-ne que ja s'ho nota, sap que alguna cosa està passant i diguem-ne que ella vol que li expliqui què és el que passa i perquè ell tingui confiança en ella, és a dir, perquè el marit tingui confiança a la seva dona, es va ferir a la cama, es va ferir al maluc, es va ferir a la cama perquè ell tingués confiança en ella. Aquest tema poques vegades ho pinten, perquè no és un tema que pugui ser atractiu per la història de l'art. I quan hi ha alguns exemples, com el que fa, per exemple, Guido Reni, ho fa al peu. Llavors, el Guido Reni no segueix el text de Plutarc, sinó que ho situa en un altre lloc de l'anatomia. Però la Sirani sí que ho situa al lloc que diu Plutarc. I a ella li interessa aquest tema, perquè està mostrant la imatge femenina, la dona forta, la dona que s'ha de ferir per poder garantir la confiança masculina. Òbviament, des del 2023 no té sentit que una dona s'hagi de ferir. O tens confiança o no la tens. Si no tens confiança, tu mateix, no? Però diguem-ne que a l'època, si ens situem a l'època, sí que seria una de les històries que mostraríem la força de la dona. I la Sirani no fa el tema del suïcidi de Pòrcia, perquè quan tenim aquest personatge de la història romana i ho tenim pintat, normalment la pinten en el moment del suïcidi, que es diu que es van passar braces, les braces de roents, i és com la pinten els homes, empassant-se unes braces, perquè és molt dramàtic. Possiblement el que es va... Diuen, hi ha una altra teoria que és que no va empassar-se, sinó que es va ofegar amb el... O sigui, va haver com un foc i del propi fum es va ofegar. Llavors va morir com asfixiada pel fum i no tant per empassar-se el foc directament. Però sí que ella al final es suïcida, al final de la vida, sobretot quan ja se sap que Brutus ha portat a terme el complot contra Cèsar i diguem-ne que el suïcidi és la via que troba una mica per deslliurar-se de les decisions del marit, en aquest cas. I per acabar, ja que us he mostrat exemples de pintores que pinten la mort, jo volia acabar no amb una pintora que pinta la mort, sinó amb una dona pintada i que ella és la que dona mort, una dona assassina, però pintada. Llavors ja no és una pintora que pinta la mort, sinó que és una pintura d'una dona que ha assassinat, i ara us explico la història, si no la coneixeu, que és de la Beatrice Cenci. Primer de tot, que aquesta pintura durant molt de temps ha estat atribuïda al Guido Reni, dient que era un autorretrat del Guido Reni.
Però aquesta pintura tot apunta que sigui de la Ginebra Cantofoli. I si la Ginebra Cantofoli té una bona formació artística és que va ser ella una de les deixebles de l'Elisabetta Sirani. Quan l'Elisabetta Sirani fa aquesta acadèmia a Bolonya, la Ginebra Cantofoli és una de les seves estudiants i una part important de la historiografia actual considera que aquesta pintura és de la Ginebra Cantofoli. No totes les pintures interessants han de ser fetes per homes quan hi ha dones que en el mateix moment i el mateix període i el mateix lloc tenen la formació i tenen l'estil i la tècnica per poder fer-ho. El que abans us deia de la Judith Leister amb Frans Hals. Doncs en aquest cas seria Guido Reni i la Ginebra Cantofoli. Atribuir-ho a Guido Reni era molt interessant perquè permetia veure també una mirada d'ell que s'autoretratava andrògin, llavors hi ha tota una lectura també interessant, però diguem-ne que si ens desviem cap als estudis més actuals situen aquest retrat de la Beatrice Cenci, aquesta pintora. Dit això, perquè era un tema que també em semblava interessant. Dit això, qui era la Beatrice Cenci? No sé si us sona, però va ser un personatge que ha entusiasmat a molts pintors, escriptors, hi ha textos de l'Stendhal, del Zweig, hi ha molts personatges que han parlat de la Beatrice Cenci. I va ser una de les dones que va encarnar l'acte criminal com a venjança davant l'abús i la violació. Ella va ser violada i ella va assassinar a qui la va violar. Però us explico tota la història amb ordre, perquè ella va ser violada pel seu pare i va assassinar el seu pare. Llavors, el seu pare era el Francesco. D'un primer matrimoni va tenir 2 fills, el Giacomo i la Beatrice. Llavors, en segones núpcies es va casar amb la Lucrezia Petroni i d'aquest segon matrimoni va tenir un tercer fill, que és el Bernardo Cenci. Llavors, són 2 germans i ella, un primer matrimoni i un segon matrimoni. Llavors, el Francesco Cenci era molt conegut a Roma, i us parlo del segle XVI, perquè es ficava en tots els embrollos que existien. Estava ficat en tots els problemes. Si a l'altre s'ho parlaven del Caravaggio, que sempre buscava problemes, doncs el Francesco Cenci també. Però, com tenia una molt bona posició dins de la societat del moment, sempre podia sortir-se sense problemes. Allò que dèiem de salir-se de rositas, doncs diguem-ne que sempre podia fer tots aquests elements, però diguem-ne que era alliberat o no tenia una continuació tot allò dolent que ell pogués fer. Abusava de les seves dones, abusava dels seus fills i va violar a la seva filla Beatrice, entre tot el que feia fora de la seva llar, perquè era un personatge que té una vida també força moguda. El 1598, els 2 germans, la Beatrice i la segona esposa, es van posar d'acord, els 4, i van fer un complot familiar per acabar amb ell. El van enverinar, no va funcionar, i quan estava mig enverinat, mig que no s'aguantava en peu i estava a prop d'una finestra, el van empènyer perquè caigués i que morís. I amb això van posar fi a anys de patiment d'ella, de la dona i dels seus germans, és a dir, de tota la família. Un cop que això acaba i es coneix i esdevé un dels crims coneguts del segle XVI a Roma, van ser condemnades a decapitació la Lucrezia i la Beatrice, es va esquarterar el Giacomo i el fill petit, el Bernardo, va ser condemnat a galeres. Però, diguem-ne, tota la família va tenir una sentència pel crim que havien comès. Però, diguem-ne que aquí, en el cas d'aquest personatge de la Beatrice Cenci, ella no pinta el que seria la venjança, sinó que ella la porta a terme acabant amb el seu abusador. Que, òbviament, no és una apologia del diente por diente, no, ojo por ojo, del ojo por ojo, ho deia malament, no és una apologia d'això, però sí que és un personatge on ens permet fer aquesta reflexió entre dones que pinten el crim o dones criminals pintades, que seria una mica també una altra línia per poder enfrontar-nos a aquest tema que tractàvem avui,
que era figures de dones pintores i parlar de la mort a través de la seva producció. I amb això acabem la sessió d'avui i la propera sessió ja serà sobre Courbet i viatjarem al segle XIX. Deixarem aquest segle XVII i anirem cap al segle XIX. I ara, si teniu alguna pregunta, algun comentari, ja sabeu que m'encanten les vostres preguntes. Artemisia va ser la que va pintar Felipe II. Sofonisba Anguissola. La Sofonisba. Pintor el clásico y conocido retrato de Felipe II cuando estaba con la señora Valois. No sé quin és el que tens al cap. O sigui, clar, perquè jo no estic al dins de... Ara no visualitzo el que estàs pensant. Quin susto. Perdó. Crec que Felip II no vol que parlem d'ell, S'ha manifestat. Però sí que és un dels retrats clàssics del Prado del Felip II. Però sí que és un d'aquests retrats de parella dels clàssics. Que això ja ens indica que si la Sofonisba Anguissola pinta el monarca, doncs ja està dins de la cort. Encara que no anés com a pintora, sinó que anés com a dama de companyia. Yo tenía. Sí, aquí hay una pregunta. Hola, bueno, primero darte las gracias porque me ha encantado la conferencia. Yo estoy realizando un proyecto audiovisual, una peli sobre la historia de Anna Vanti y la obra que hizo sobre Artemisia Gentileschi. Y me gustaría preguntarte sobre las interpretaciones que se hacen sobre la vida de una persona, porque he leído bastante sobre el tema y por un lado hay posturas que dicen que sí que es importante lo que te ocurre en la vida y que de alguna manera una obra artística tiene relación con lo que te puede suceder, y en otros casos se dice que en realidad lo que te sucede hay que dejarlo de lado porque le quita relevancia a la obra artística por sí misma. En mi caso creo que en el caso de Artemisia, por ejemplo, hay una conexión directa entre la violación y la obra, pero también he leído otras interpretaciones feministas que señalan que en realidad hay que darle más importancia a la obra y no tanto a la vida, porque en el caso de otros artistas, si han sido hombres, muchas veces no se le da tanto hincapié a la vida, sino que a la obra por sí sola. Y quería preguntarte tu opinión, porque es un tema que me interesa mucho y no sé a veces dónde posicionarme. Bueno, jo en el meu cas, jo com a historiador de l'art, per mi la vida de tots els artistes, siguin homes o dones, per mi sí que és important per l'obra. Llavors jo intento entendre quin context viu l'artista per poder entendre la seva obra, però és com jo m'enfronto a la història de l'art, no des del gènere, sinó des de la persona. Però per mi sí, perquè jo no puc entendre una pintura si no la tinc situada en el seu context. O sigui, necessito conèixer la tècnica, necessito conèixer el context per saber el context en el qual pertany a aquesta obra i després també entendre la iconografia en funció del tema que estan tractant, però dins del seu context, perquè els temes no són aleatoris. Quan us deia, per exemple, si hi ha molta presència de pintures de dones de la Bíblia, és que hi havia col·leccionistes que ho volien. Si jo no entenc el context, no sé per què hi ha totes aquestes pintures. Perquè si fem una història de l'art que sigui només formal i només mirem la pintura aïllada del seu context, al final fem, des del meu punt de vista, una història de l'art que és només de colors i de pinzellades. I a mi personalment no m'interessa, m'interessa més conèixer el que hi ha al voltant de les obres i situar-les en un context. Però sí que des de la perspectiva feminista és una declaració d'intencions, d'intentar no parlar de qui ho fa i parlar només de l'obra, però és que les obres són fetes per persones. Llavors jo no puc entendre una producció sense intentar esbrinar la persona, o fins i tot una obra anònima que no coneixem, sabem de quin moment i podem entendre des de la persona
concreta, però almenys des del seu context. Però és com jo m'he enfrontat a la història de l'art, i la història de l'art que a mi m'interessa personalment, que això al final és una decisió també de posicionament, diguem-ne, professional. Tu pots posicionar-te des d'una manera o des d'una altra. Clar, jo intento sempre mantenir les dues idees, però ja veieu que jo no faig descripcions visuals de les pintures, perquè per fer una descripció visual ja ho podeu veure. Una història de l'art que està basada en descriure el que veiem em sembla molt bé si no tenim visió. Llavors sí que ho necessitem per una persona que no té visió, però quan estem veient les obres jo crec que tothom que pugui veure pot veure el que veig. M'agrada anar una mica més cap a... Però ja et dic que és un posicionament, però jo entenc el posicionament que es fa des del feminisme, però jo en aquest cas tinc un posicionament una mica més ampli, en aquest cas, i sense un pensament ideològic o des d'una teoria historiogràfica concreta. Vaig més per lliure. Però és interessant el que comentava. Des de casa han fet una pregunta. Ens diu que no ha entès bé el que has explicat en la pintura de Cleòpatra, que posa una perla dins d'una copa, i pregunta si és un verí. Com? I que no sigui? Un verí. No. Bueno, això hauríem de preguntar a alguna persona de ciències, a veure si una perla dissolta en vinagre és o no element de verí. Aquí jo sí que no tinc el coneixement científic, no sé si algú té coneixement científic, però diguem-ne que també penseu que és una llegenda, no? És a dir, aquí és com aquesta part també llegendària. Jo no sé quin efecte positiu o negatiu pot tenir pel cos humà, desconec aquesta part més científica, però és una de les narracions lligades a Cleòpatra, el fet de desfer una perla en vinagre. Però si això és verí o no, jo ho desconec. Almenys a la història, la llegenda al voltant no s'enverina amb la perla, però no tinc el coneixement, diguem-ne, de toxicologia per poder donar una resposta més precisa. Disculpa, és que no sé si ho has dit. Finalment, quina és la sentència del judici d'Artemisia? La sentència final és que ell és culpable. El declaren culpable. Amb ell? Amb ell. I està un temps a la presó, però surt molt aviat. I al final la que queda sentenciada és ella, perquè al final la que ha d'exiliar-se, la que han de caçar una mica per mantenir les aparences, doncs és ella. Però al final la sentència és favorable per ella, després de tot. Però no dura, no és una sentència dura. Ja us dic que si el llibre que hi ha en tots els documents és un llibre que és com s'han conservat, perquè a vegades no tenim documentació d'arxiu d'artistes, però sí que tenim documentació d'arxiu criminal, que per motius X s'han conservat. I com està tot conservat i a més s'ha traduït, doncs són textos que ens permeten seguir tot el procés i a més tots els testimonis que van afegint-se i les mentides. Perquè clar, un o l'altre ha de dir la veritat al final, quan són posicions tan contraposades. Digue'm. Hola, jo no és tant de la pregunta del tema de la venjança o de la violació, sinó que m'ha cridat molt l'atenció l'autorretrat de la Gentileschi. Que té una força immensa i, a veure, un autorretrat frontal és més fàcil. O sigui, jo, aquesta posició, com pots fer-te un autorretrat a tu mateix? És una tonteria, el que estic dient, però és que m'ha cridat molt l'atenció. Normalment quan pensem l'autorretrat, pensem l'autorretrat que miren a l'espectador. Totes elles ens miren. Hi ha més de 3/4. Ella no, però en canvi ella no. Està mirant la seva... Ella té una força explicant la pintura i a més és que no es mira a si mateixa. No, està mirant la pintura que pinta. Com ha arribat a fer-lo en aquesta...
Sí, amb aquest escorç, no? Amb aquest punt de vista tan... De fet, és per això que jo crec que aquí ella va molt lluny i encarna la pròpia pintura. Llavors, no és tant un autorretrat d'ella que ens mira i que veiem els seus trets, sinó que va molt més enllà i ella és la pintura. I la pintura què ha de fer? Pintar. I no pintes mirant a l'espectador, no? Mires pintant, no? Mires a la pintura que pintes. Sí. No, el punt de vista és molt curiós. Sí, és des de dalt i esbiaixada, sí. És molt moderna, és molt nova la manera de presentar l'autorretrat. Sí que és veritat. I a més la... I difícil. De fet, pensa que nosaltres ens coneixem molt bé. Cadascú de nosaltres ens coneixem i sabem qui som. I ella el que pot és mostrar-ho a través de la pintura. I després penjar aquesta cadena d'or que diu Ripa i la cadena d'or que penja, que aquí la veieu penjada amb la màscara. I és un tema que està molt lligat a l'època també perquè els pintors que feien una obra que agradava molt al col·leccionista, a més del pagament, els donava una cadena d'or. Llavors, molts dels pintors importants eren els que tenien moltes cadenes d'or. Llavors, anaven com molt orgullosos amb tot l'or, perquè era una manera de mostrar que el mecenes havia estat tan content de la seva obra que li havien ofert, li havien regalat una cadena d'or. Llavors, això també necessitem el context per entendre una mica més això. Si no coneixem aquest context, veiem una cadena penjant, però aquesta cadena té altres connotacions dins del seu propi context, que era el tema que comentàvem també abans. De casa segueixen preguntant quina és la relació llavors de la perla en l'obra de Cleòpatra. En l'obra? Sí, o sigui que no han acabat d'entendre el moment en què has explicat aquesta pintura, la relació que tenia la perla dins la copa, si ho pots explicar una mica més. I per una altra banda també pregunten on es poden trobar els textos mencionats d'Artemísia. Doncs jo sobretot aquesta pintura la volia mostrar per veure com l'Elisabetta Sirani agafa un altre tema de la Cleòpatra que no és el suïcidi i un altre tema de Cleòpatra és aquesta perla que dissol en vinagre, una mica per mostrar aquest caràcter erudit. Una pintora erudita, una pintora intel·lectual pot fer un tema fora del tema més habitual. Era per això només, era una mica per presentar, és a dir, no és un tema de mort, no enverina ningú, és una mostra d'erudició de l'artista. I els textos de l'Artemísia podeu trobar els textos del procés criminal, del procés per estupre, que l'han editat amb aquest nom, us ho dic exactament, Actas por el acto de estupro, que ho edita Càtedra, i després teniu totes les biografies que s'han fet de l'Artemísia Gentileschi, que n'hi ha moltíssimes. És una de les artistes que més s'ha escrit. Per exemple, la biografia de la Reu de Jamis està molt bé, perquè està escrita una mica novel·lada i és molt agradable de llegir. La de la Reu de Jamis. Reu de Jamis, que és una mica més novel·lada, i això sempre facilita la manera d'afrontar-te una biografia, que sigui una mica més una història explicada. Hola. Quería preguntarte cómo interpretas la decisión de representar a la doncella con una edad distinta que, por ejemplo, otros artistas o Sirani. En la obra de Holofernes se representa a la doncella como más joven y, por ejemplo, a Sirani la representa de una edad más madura y quería saber tu opinión de esta decisión. Aquí sí que no sé si hay una decisión voluntaria o no a la manera de representar, sobre todo que Sirani, ella fallece con unos 27 años, entonces tampoco sería un elemento de la edad de la pintora, porque más o menos estarían en una edad similar cuando pintan tanto una como la otra las dos obras, pero quizás es un tema de mostrar una decisión que a lo mejor es casi arbitraria.
Lo que sí que la Sirani muestra la sirvienta mucho más mayor que el caso de Artemisia. Entonces, quizás es también, porque la Biblia tampoco, cuando se ha leído el texto, no hay una referencia precisa a la edad de una o la otra, pero quizás la imagen de la sirvienta que tenía en la cabeza era una sirvienta más mayor. Pero no, sobre este tema yo no he leído nada ni se ha comentado nada sobre la edad de la sirvienta, pero sí que es curioso que una la presenta como más anciana y la otra más joven. Doncs, si no hi ha més preguntes, ho deixem aquí, que ja quasi és l'hora. Perfecte, i ens veiem la setmana que ve. Gràcies. Gràcies.